Moltes gràcies, Jaume. Conseller, gràcies, Gabriel, per la teva amable invitació. Facilitarem, com sempre fem en el Col·legi d'Advocats, resolucions, articles que es comentin aquí, que hem col·laborat i que tenim, i que puguin facilitar la tasca diària dels companys que esteu aquí. A veure, jo el primer que tinc que dir que ja no soc diputat. No, ahora soy vicepresidente porque ya no formo parte de la Junta, pero bueno, me ha invitado Trump por si quiero ir a colaborar con ellos y probablemente os diré que sí. Bueno, dit això, a veure, jo tinc que ser molt negatiu. El primer que tinc que dir és que efectivament des de la Comissió Normativa del Col·legi i del CICAC fa ja uns quants anys va col·laborar des de les primeries el notari Àngel Serrano, vam fer diverses propostes i ho ha comentat abans el degà Oriol, però sí que m'agradaria fer esmena. Van col·laborar molts, el Vicente Pérez Daudí i molts altres companys, jutges, el Pablo Izquierdo, el senyor Guillem Soler, van ser molts jutges que també van col·laborar amb nosaltres, professors d'universitat, però vull fer esmena o menció amb un company que la seva tasca va ser imprescindible, que és el Martí Batllori del Col·legi d'Advocats de Girona, que també hi és aquí i que us puc assegurar que tenim aquesta norma gràcies a la seva inquietud, i al seu treball, i per tant és just que en un foro com aquest es pugui fer menció del company Martí. No el veig perquè com que no porto les ulleres de mirada lluny, hola Martí, ara sí que t'he vist, no? És el problema d'anar canviant d'ulleres quan et fas gran, però és cert que el Martí va impulsar la ILP i va fer una gran tasca. També tinc que dir que nosaltres som responsables, en aquest cas jo personalment no li vaig fer cas al Martí i ara tinc que demanar disculpes públicament perquè vam anar al Congrés dels Diputats, a la Secretaria d'Estat i vam aconseguir al final que s'atribuyés la competència a la modificació de la llei 7/2015 als jutjats de primera instància. Sempre havia cregut que aquest procediment tenia que tenir el jutge de proximitat i ara tinc que reconèixer que em vaig equivocar. Sincerament, va ser una opinió personal i estic equivocadíssim. Crec que es tindria que aprofitar la llei 7/2015 per crear, com molt bé diu el Carlos Puigcerver, el magistrat que està aquí entre nosaltres, per crear els jutges uniprovincials amb aquesta matèria, sense prejudici de que en determinats partits judicials es pugui, també en base amb aquesta reforma de la llei orgànica del poder judicial, que hi hagi un jutge especialitzat amb aquell partit judicial i que també es doni llavors la utilitat al jutge de proximitat. Però s'ha demostrat que desgraciadament n'hi ha hagut el tsunami de procediments que tothom esperaven, ni els jutges de primera instància, amb tot el meu carinyo, els jutges que els hi tinc moltíssim, crec que no, en aquest moment no estan assumint aquest procediment i també és un dels drames que estem patint. I això, efectivament, es hauria de reformar. I també tinc que dir que, desgraciadament, vam compareixer una representació del col·legi quan es va aprovar el Real Decret Llei 1/2015, la seva tramitació de ratificació, que després va ser la llei 25/2015, es vam entrevistar amb un diputat, el president de la comissió concursal del Congrés, el senyor Pujalte, que va estar realment molt mal educat amb nosaltres, jo dic públicament on baixi, perquè sempre ho diré, i li vam proposar que aprofitant la llei 24/2015 i també tenim present el desenvolupament amb aquella llei de les comissions de sobreendeutament, això ho havíem comentat a través d'habitatge, havíem tingut reunions amb el Jaume Forn i amb el Carles Sala i a la directora d'Ofideute que està aquí amb nosaltres, a la Sílvia Grau, vam dir, home, doncs aprofitem que tenim aquestes comissions de sobreendeutament i busquem una fórmula que la tramitació del Real Decret Llei es pugui també preveure la competència de les comunitats autònomes perquè junt en el procediment notarial hi hagi també la possibilitat d'acudir amb un procediment administratiu que sigui desenvolupat per les comunitats autònomes. Desgraciadament, el diputat que ens va atendre, jo hi anava amb el company Isidor García, ens va enviar amb molt bona educació a casa i ens va dir que ja l'estudiarien i mai més es va parlar del tema. Però sabeu que la llei 24/2015 està en el Constitucional, però el govern de la Generalitat ha aprovat ja un projecte de llei que desgraciadament crec
crec que aquesta tarda hi havia en el plenari, no? la discussió, però fins l'any 2017 no s'aprovarà, desgraciadament, perquè al final no es va acceptar lectura única, però tenint el projecte de llei de mesures de protecció del dret de l'habitatge de les persones que es troben en risc d'exclusió residencial, que regula, per mi, un aspecte importantíssim en l'article 8, apartat D, les competències de les xeses, de les comissions que substitueixen a les comissions de sobreendeutament de la llei 24-2015. I en l'apartat D diu, concretament, les competències, les funcions d'aquestes comissions administratives, que a més aniran tot per la via contenciós administrativa, ja vam tenir molta cura en evitar qüestions processals i concursals a la tramitació d'aquest projecte de llei que va iniciar la Conselleria de Governació, aprovar, si es cau, un pla de pagaments que sigui aportat a la mediació concursal prevista a la llei 25-2015 de 28 de juliol de mecanisme de segona oportunitat, reducció de la càrrega financera i altres mesures de l'ordre social. La veritat és que, per mi, una idea que seria fonamental, degut que el procediment notarial és un autèntic desastre, i amb tot el meu carinyo, Àngel, saps que ho hem parlat diverses vegades a Barcelona, perquè al final es va posar en marxa el sistema del TOR. Tu parles amb qualsevol dels companys que portin procediments de segona oportunitat de persona natural, t'expliquen que és un autèntic gincama aconseguir que això funcioni, una renúncia al darrere de l'altra, els honoraris dels mediadors concursals, moltes vegades arriben, bueno, sumes importantíssimes, 35, 40 euros, és així, Borja? Vull dir, és una situació esperpèntica, no hi ha ningú que vulgui treballar el tema, els mediadors concursals renuncien un al darrere de l'altre, i probablement el sistema seria, aprofitant aquest projecte de llei una vegada s'aprovi i tinguem sort de que no baixi el Constitucional, aprofitar aquestes comissions perquè aquest procediment extrajudicial, que jo crec que no és necessari, que es podria anar directament a la via concursal sense necessitat d'anar al procediment extrajudicial, si no aconseguim que quedi sense efecte el procediment extrajudicial, que com a mínim aquelles comunitats autònomes que vulguin desenvolupar un procediment alternatiu ho puguin fer, perquè ja tenim els instruments, i si no, el teníem en la llei 24-2015, ara suspesa, i si no, el tindrem en aquest projecte de llei que en 4 dies estarà definitivament aprovat. I, per tant, seria un sistema en el que un grup de tècnics valori la documentació, no faria falta realment ni anar a la justícia gratuïta d'un professional, perquè ja estaria l'administració que estaria portant tot aquell procediment i amb moltes possibilitats d'arribar a acords. La idea no és donar avui formació, perquè ja us he dit que tots els estudis que jo disposo arxivats l'enviaré al Gabriel pel que us pugui fer arribar, millor que vingueu un pendrive, perquè si no serien molts, però amb tota la bona fe del món ja domineu molt aquest tema, però jo crec que avui del que es tracta, quan vam parlar el senyor Carlos Puigtrevé i jo d'aquest tema en el degà del Col·legi d'Advocats de Granollers, el senyor Medina, la idea era buscar fórmules a través d'experts que trobessin protocols d'actuació que d'una vegada per totes pugui funcionar aquest procediment. Aquesta és l'idea. Per això hem invitat a SNEF, que està aquí la lletrada assessora de l'associació, la companya d'aquí de Barcelona, Marta Alemany, també per poder explicar el tema i que tots els companys sàpiguen, per exemple, a Barcelona, quins són els acords que han fet el jutge del Mercantil 3, el jutge del Mercantil 7 i el jutge de primera instància 50. Per exemple, sàpiguer que sempre que sigui una novetat, una interlocutòria del jutjat del mercantil de Alacant en el que acorda que no fa falta treure a subhasta la vivenda familiar per poder exonerar del passiu. Però això és un acord que ja fa molt de temps que estan aplicant els jutges de Barcelona. Per tant, si molta gent sapigués aquests acords en el que han arribat els jutges de Barcelona, seria molt més viable aquest procediment sense tenir que anar en el procediment d'execució hipotecària i tenir que tramitar-ho tot a través d'Ofideute. Ofideute és una entitat fonamentalíssima de l'administració per treballar amb aquests equips de buscar acords i de buscar paràmetres d'actuació. Aquesta és la idea avui d'aquesta trobada impulsada pel conseller, perquè em consta que ha sigut el propi conseller qui ha volgut que es fes aquesta trobada, i crec que seria important
importantíssim que participeu tots els que pugueu amb aquest treball, sobretot tenint en compte que la majoria de vosaltres sou especialistes en la matèria. Jo estic convençut que estem davant d'un procediment bo, un procediment que es pot aconseguir l'exoneració del passiu d'aquelles famílies que estan pràcticament en una situació d'exclusió social, però que desgraciadament, tal com es va regular, és una barbaritat, com molt bé ha dit el Jaume. És incomprensible que es regulin tres articles intercalats que sembla que siguin molt complicats, que no es facin amb un títol a part o que no es reguli, que per mi seria l'ideal, un procediment ad hoc de concurs de persona natural. No vull estendre'm, perquè crec que aquest tema té moltíssimes possibilitats, i ja ho deixem per al posterior debat. Gràcies.